Qui no ha fet mai una abraçada? Abracem per amor, per suport, per solidaritat. Quan algú arrenca a plorar, l'abraçaries. A vegades, fins i tot, abraçaries a qui no coneixes, algú que veus a la tele. Com la mare que baixa els seus fills molls d'una barca, l'ajudaries. És l'instint que et sacseja en veure un grup de dones lluitant pels drets de la seva terra. Cridaries amb elles. Les apretaries ben fort per necessitat, però també per responsabilitat. Perquè sabem que hi ha problemes que ens afecten igual, que travessen fronteres, com la desigualtat, la pandèmia, les crisis o la falta d'oportunitats. L'abraçada és la reacció més bàsica de la solidaritat. I la cooperació és la solidaritat organitzada capaç de fer que les solucions i els drets també travessin fronteres. Protegim la solidaritat. Defensem la cooperació.